Aquesta zona està situada entre Girona, Quart i Juià i en els anys 70 va ser objecte d'un projecte d'urbanització, una urbanització que finalment va quedar en fallida, no es va desenvolupar més amb la declaració del PEIN de les Gavarres a partir de l'any 92, i el que estem fent avui aquí és aquesta retirada d'aquestes estructures obsoletes, bàsicament una actuació que el que pretén és retirar tots aquests residus d'aquest espai natural i que redueixi d'aquesta manera aquest impacte tant paisatgístic com ambiental. Això és una actuació que actualment aquí hi havia al voltant d'uns 2 quilòmetres lineals de voreres i de diverses instal·lacions que hem anat retirant i que amb això es recuperarà en certa manera aquest espai. Correcte. De fet, aquí el que fem és corregir, en certa manera, allò que determina el PEIN. El PEIN determina les Gavarres com un espai d'interès natural, per tant, evita que actuacions com aquestes es puguin produir i, per tant, el que fem des del Consorci, de fet, és una de les línies que tenim de treball des del Consorci, entre d'altres, el patrimoni històric, el patrimoni cultural, però també treballar amb la conservació d'aquest patrimoni natural de les Gavarres i, per tant, el que fem aquí és restablir, en certa manera, l'estat originari d'aquest patrimoni natural per tal que en puguem gaudir en el seu estat original. D'altra banda, també això serveix, com he dit, per retirar residus que no són biodegradables, per recuperar també aquesta composició original del sòl i també evita, entre d'altres coses, efectes com pot ser la degradació del sòl o la poca compactació que pugui tenir. Per tant, en aquest sentit, estem millorant, en certa manera, la qualitat natural d'aquest espai.